Volia saber quina part d'autofinançament teniu, o si no la teniu, com penseu autofinanciar-vos, quina part pública, quina part privada, si com teniu previst tot això, perquè ens anirà molt bé per saber com ajudar-vos en aquest sentit. En nuestro caso, hemos tenido que ser muy creativos a la hora de buscar diferentes formas de financiarnos. Evidentemente el impulso inicial fue personal, con inversión privada. Nuestra participación en el proyecto Crea Media del año pasado es un certificado de viabilidad, un business plan sostenible. Ese certificado nos abrió las puertas de los bancos, con lo cual hemos podido acceder a otro poco de financiación. A partir de aquí pudimos iniciar las obras y construir hasta un punto en el que podíamos enseñar las instalaciones y el proyecto a inversores de cierto perfil. Poco a poco visitaron nuestro espacio, conseguimos conquistarlos, convencerles de sumarse y conseguimos montar una sociedad, valorar la compañía en un precio X y a partir de aquí acceder a más financiación de diferentes entidades bancarias con el soporte de los socios y nuestra actividad personal de los socios en el sector de la música. Más a más, también tuvimos que lanzar una campaña Kickstarter en un momento dado y el hecho de tener una audiencia potencial de interés para los sponsors y partners tecnológicos, productores de tecnología para la producción musical, pues esto ha sido mucho interés para ellos y hemos conseguido equiparnos con muchísimo nuevas tecnologías que nos hubieran costado un dineral, con lo cual el ingenio y la improvisación y contactos e inspiració pues, lo conseguimos de este modo. Nosaltres principalment estem aquí com a Lapsus perquè hem volgut presentar el nostre cicle d'activitats al CCCB, és un cicle que es diu Lapsus i que, una mica per resumir-ho ràpid, el 70% del gruix econòmic ve de part nostra, és múscul propi, i aquest múscul propi, la meitat és un crèdit ICO que precisament vehiculem a través del Banc de Sabadell i l'altra banda és tot capital propi. Aquell 30% que restant, un 15% diríem és d'empreses privades i l'altre 15% és una col·laboració del CCCB a través de pagament de factures en tercers, és a dir, nosaltres no rebem ingressos directes. També és veritat que, a part d'aquesta activitat, al ser una plataforma multidisciplinar, nosaltres també tenim segells discogràfics, tenim un programa a Ràdio Nacional, a Ràdio 3, els dissabtes, i una mica tret del programa, tot el que envolta Lapsus sí que és merament recurs propi. Llavors, és important el festival perquè és, diguéssim, aquell punt on cristal·litzem tot el que estem digerint durant l'any, el programa, setmanalment, els segells discogràfics, quasi bé de manera regular cada mes i llavors és una mica que els artistes en qüestió entrin tant nacionals com internacionals entrin en aquest cicle, de passin per la ràdio, segell discogràfic, llavors tinguin oportunitat per fer exposició i ja per acabar el cicle Lapsus, que és per al que estem aquí, és el que més energia ens demana, és on més calés hem de posar de la nostra part i sí és veritat que és on menys. Rebem molt bon feedback de totes les empreses i tots els actors que hi tenen a veure, però quan no és un exercici de balanç zero, per dir-ho així, significa una pèrdua. Llavors, una mica el sentit que estiguem aquí és saber si tot això podem, després de 6 anys, aconseguir que sigui sostenible o directament el que hem de fer és canviar el nostre model d'exposició. I primer volia dir que això, que venim de la província de Lleida, que és una província que té molt de territori però molt poca densitat de població i concentrada a la capital, a Lleida capital. Després hi ha molta dificultat per programar propostes musicals arriscades. La majoria de programació musical de la província està feta per l'administració, pels ajuntaments i amb propostes molt segures i populars, moltes bandes de les que atreuen molt de públic. I hi ha poques propostes de música en viu, sobretot internacionals. La majoria de propostes, com deia, són de país. Això per la província. El Pau Paterres, de Tàrrega, el que vol fer és un festival realment accessible. És a dir, actualment hi ha una gran quantitat de festivals en tot el país, amb una entrada que a vegades impedeix l'accés a algú i sobretot a les famílies,
I en canvi el Pau Paterres la proposta que fa és oferir la gratuïtat de l'entrada si vens a la primera hora del festival. Justament perquè a la primera hora posem tot de bandes que no són les fàcils ni les habituals d'escoltar en un concert en viu a Lleida, i si tu vens i escoltes aquestes propostes, tot i que després et trobaràs amb alguna de popular, doncs tens l'entrada gratuïta. Mentre que si només vens per la banda que vols veure i apareixes només a l'hora del concert d'aquesta banda popular, doncs hi ha una entrada que és molt accessible, però la gratuïtat està i premiem si vens per tot arreu. Respecte al finançament, tenim un 50% d'ajut d'administració pública. Ens ajuda l'Ajuntament de Tàrrega, la Diputació de Lleida i la Generalitat de Catalunya. I l'altre 50% ho fem amb un 15% a través de patrocinis. Tenim una empresa que ens serveix refrescos i aquesta ja aporta un capital. A través de la barra i les entrades fem un 30% del 50% que queda, i l'últim, que és un 5%, tenim aquesta manera també de pensar convenis, estratègies amb diferents accions amb comerciants o amb grups, i aleshores això també ens fa que tinguem aquest 5%. També val a dir que com és una província de Lleida i apuntava que costa molt programar, la bona entesa de moltes de les distribuïdores de grups o dels manejaments fan que sigui una mica més fàcil poder apostar per grups arriscats i ens abaixen el catxet, i això també ens ha ajudat al llarg d'aquests anys.